I ara es parlarem sobre el llibre de l'Home Invisible. L'Home Invisible el va fer Herbert George Wells, també conegut com H.G. Wells. I el gènere d'aquest llibre és misteri. Els personatges dels quals tracta aquest llibre, els principals són l'Home Invisible, Thomas Marvel i el matrimoni de l'hostal, que són la senyora Hall i el senyor Hall. I els personatges secundaris que no surten tant són el poble i la policia. Els valors que transmet aquest llibre, encara que no ho sembli per al títol, transmet el valor de l'amistat, perquè els amics mai et traicionen, i la importància de no ser egoista perquè et quedes sola a la vida. Ara us llegiré un fragment del llibre. Era el 9 de febrer i bufava un vent fort i fred. Sobre el poble queia l'última gran nevada de l'any. Aquell home misteriós duia un maletí i anava tapat de cap a peus. Vestia un abric negre, gruixut i llarg. A més portava guants, bufanda, ulleres fosques i barret. De la cara només se li veia la punta del nas, que era d'un color rosa brillant. Herbert George Wells va néixer en 1866. Va ser un nen pobre i, degut a un accident que va tenir, que el va fer estar allí, no podia fer res més que llegir. Es va aficionar a la lectura gràcies a aquest accident. Quan va arribar la majoria d'edat, va començar a escriure. Va començar per La màquina del temps, L'illa del tresor, fins a arribar a L'home invisible. L'home invisible el va escriure amb 31 anys. Va morir en l'any 1946. La nostra opinió és que aquest llibre és molt xulo perquè té molts tipus de gènere, com ara misteri i molts més que trobareu en el llibre, i que no els recomanem per nens de menys de 7 anys, perquè si no tenen por i no entenen com va la història. L'Home Invisible el pots aconseguir a la biblioteca més propera a tu. I també el pots alquilar o comprar per internet. I pots buscar informació a la biblioteca. Gràcies per escoltar-nos. Esperem que us agradi aquest llibre.